deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, cantant el Quiqui. Quiqui Ràpid, el podcast del Quiquiriqui. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts al Quiqui Ràpid, el vostre podcast express preferit. Per què és el meu podcast express preferit, senyor? Encara no m'has explicat. Doncs perquè crec que no hi ha més podcast express preferits. Perquè crec que no hi ha més podcast express, bàsicament. No sé ni parlar. Intento fer... Doncs para i torna a començar a gravar. No em dóna la puta gana, però és al principi. Pots fer-ho, no passa res. No has perdut cap cosa. Que no em dóna la puta gana. Que seguim, tirem milles. Perquè he vingut a parlar d'una cosa. Ai. Teniu veïns, vosaltres? Clar que tenim veïns. Com no hem de tenir veïns? No ho sé, potser viviu en una casa aïllada al mig de la muntanya i no teniu veïns, que em semblaria sensacional, perquè us estalviaria problemes. Quins problemes? Doncs, per exemple, que estiguin cuinant sardines i tu tinguis roba estesa al celobert. Diu que... És que si podeu evitar estendre el celobert, no hi ha res millor que evitar estendre el celobert, perquè després vas fent olor sardina. Però no vinc a parlar d'aquest tipus de problemes. És un problema greu, és un problema molt greu, però no vinc a parlar d'aquest tipus de problemes. Que es tallin les ungles al celobert, també, i tot caigui el de baix. Sense el de baix, problemes. Això ho feien uns veïns que vaig tenir jo a Barcelona, que es tallaven les ungles per la finestra del... no sé, del lavabo d'on era, però al celobert, i es tallaven les ungles allà, i les ungles li queien al pobre veïna de l'entresol, que li queia tota la merda, i les ungles dels... És que eren fills de puta i uns marranos de campionat. De fet, jo em venjava d'ells en nom de la veïna de l'entresol i els hi posava coses a la bústia. Sabeu el típic moment en què apareixen merdes al replà? Bé, el replà, a l'entrada del portal? Doncs jo les agafava i les posava sempre a la seva bústia. I sí, no tots els horaris porten capa, amic. Però avui vinc a parlar de veïns no per això, sinó per un altre tema. I és que suposo... m'imagino... vull creure... que la primavera hi té alguna cosa a veure, perquè la primavera la sang altera, etc. Però és que... em vaig trobar una veïna que m'estava... O sigui, jo tinc un test que dona al carrer, accessible, i m'estava robant les plantes. Tallant, saps? Ho diria jo. Pues esta me la llevo yo. Està feo això, Està feo. Mira, és que... Ploro per no riure. És lletgíssim. No robeu les plantes de la gent, home. No, o sigui, les tens allà posadetes, boniques, en una repiseta, on hauria d'haver-hi la tarta de arándanos de la tia Molly. Doncs hi ha plantes de vegades, sabeu què vull dir? I dona al carrer, i... No robeu les plantes de la gent. Forasqueix, que en tens moltes i que a mi jo també la vull. És que se'n morirà. És que senyora, se li morirà. No brotarà més planta. No robeu... És que no sé on vull anar a parar amb això. Només és per dir-vos que no robeu plantes de la gent. És que... De debò, és terrible. O sigui... Clar, a més és allò de... És que no m'atreveixo a dir-li res. És que no m'atreveixo a dir-li res, perquè després me l'he de trobar, aquesta senyora, però és que la vaig veure... És que era claríssim, m'estava robant les plantes. Però senyora, si us plau, no ho faci. Després apareix la planta a la seva puta finestra. Però... Això no es fa. Segur que és una devota cristiana i ha de creure en el no robaràs. Doncs no robeu plantes. Robar plantes també és robar. O sigui, encara que es multipliquin i creixin i aquestes coses, no reprodueixen per mitosi. Vull dir, que no robeu plantes, collons! Que és lletgíssim! I ja està. I és que em vaig quedar de pedra i em vaig quedar com paralitzat fins i tot, perquè... Jo ara... Què li dic a aquesta senyora? És que tenia diverses opcions. Anar cap allà... En plan... Què? Bonitas, En castellà, clar.
también tiene a todo el mundo. O sigui... És que la vida del carrer, després, hauria estat molt tensa. I no sé quants anys falten perquè es mori aquesta senyora, però segurament en falten uns quants. No gaires. I veient el que compra, és igual. Però tu com saps el que compra? Perquè va amb el carro obert, allò és mocilla. Escolti, que no em vaig atrevir a acostar-m'hi. L'altra opció és el que vaig fer, que era callar, venir aquí, rajar, plorar, i us ho explico, i ja està. Heu robat mai plantes d'alguna altra persona? És que, clar, aquí no... Propietat privada, És que em sap greu robar plantes. És que robar plantes és molt lleig, tio. Això me'n recorda quan al càmping havíem comprat plantes per posar... Els meus pares van comprar plantes per posar a la parcel·la i va passar un xaval en bici i va caure just davant de les plantes i les va rebentar totes. I fa certa gràcia. I recordo la frase: hauria d'haver comprat cactus. Pobre nen. Es deia Jordi, aquell nen, i duia una cueta així. Suposo que encara deu estar militant a l'esquerra independentista ara, perquè és cap on l'havia de dur la vida. Oriol, a tope, perquè tu vas patir un accident, però la puta vieja aquella roba plantes. No robeu plantes. Sí, puny alçat, però propietat privada, tot alhora. Tot junt, Molt bé. Com els ocupes amb iPhone. No, és que és demagògia heavy, això és demagògia heavy. És demagògia heavy. L'ocupació és una acció política, no té res a veure amb el mòbil que tu tinguis. Amics, amigues, rock and roll, i gràcies per haver vist aquest episodi. Subscriviu-vos, porfa! Pidolo subscripcions a canvi d'haver-me quedat sense les floretes. Puta vieja. El Kiki Ràpid és el podcast del Kikirikik, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.